Així, l'ermita és el punt d'inici de la ruta circular que passarem pels 4 corrals i 2 fonts. És d'una duració aproximadament de 4 hores i uns 11 quilòmetres de dificultat mitjana. Estem davant d'un antic forn de calç. Era un element que servia per a partir de les pedres de la muntanya, coure-les i treure la calç blanca de la qual emblanquinaven les façanes de les cases. L'hem intentat recuperar i és un element etnològic de la comarca. Estem al Corral de l'Obreret, és el punt més alt de la ruta, a uns 450 metres d'altitud. És el lloc on solem parar per a esmorzar o parar per a descansar. A partir d'ací la ruta ja fa un descens cap a Xeresa. Així estem a prop de la font de Mondúber, que és el nom que agarra el PR homologat que n'hi ha de la zona. Venint del Picayo, que també és un punt emblemàtic de la zona, i cap avall la senda continua passant pel Corral de Milores i pel Corral de les Cabres cap a Xeresa pel Molí. Estem al Corral de Milores. Dels 4 corrals, aquest és el més emblemàtic, ja que cada festivitat de Sant Antoni Abat, en el mes de gener, la major part del poble puja ací a esmorzar, a dinar, així es fan, la gent torra carn, embotit, i passa el dia, com un dia de festa. És l'únic dels 4 corrals que està tancat, és a dir, que no es pot accedir dins perquè té una porta i, a més, la resta estan tots més en ruïnes. Com podeu imaginar, el seu nom de Milores prové de que es van tardar 1000 hores per a poder-lo acabar.
Estem al Corral de les Cabres. Aquest és l'últim dels 4 que visitem. És el més gran de tots. El seu propietari ens l'ha cedit al club perquè l'acondicionem. Nosaltres l'hem netejat, hem netejat tots els seus voltants i el seu interior i hem muntat una sèrie de taules que utilitzem quan venim d'excursió per a esmorzar o dinar i poder passar una estona a la muntanya. Estem a la Font del Molí. Es tracta d'un pou artesà de més de 400 metres de llargària que arreplega les àuies de la zona i les canalitza cap al poble. Originàriament, les primeres àuies potables del poble provenien d'ací. Actualment, aquestes àuies van a parar a la bassa del Piló de les Hortes i al llavor del poble. Estem al Calvari de Xeresa. Ací acaba el nostre trajecte per la ruta dels Corrals. Al fons tenim el Mondúber i cap avall tenim el poble i el Calvari.